ara heu d'estar veient el campus virtual, l'aula del campus virtual per la que heu accedit al Teams. Aprofito també per comentar-vos que aquí trobareu les enquestes de satisfacció, tant PDI, doctorants, PAS. Un cop acabem, sí que us demanem que passeu per aquí, que les empleneu, i això el que serveix també és per acreditar la vostra... a l'haver participat en el webinar, d'acord? Molt bé, avui estem en aquest webinar d'aquí, el vídeo com a recurs docent a la URB. El que us hem posat aquí baix són recursos d'aprenentatge, són aquells recursos que hem anat creant i que creiem que són importants a l'hora de poder entendre què són els vídeos docents i quines opcions tenim des de la URB per dur-los a terme. Jo accedeixo al primer enllaç. I el que ens servirà això també és una miqueta com de fil conductor durant tota la sessió. Veurem de què treballarem des de tota aquesta informació i pautes, guies que hem anat creant durant tot aquest temps. Comentar-vos que aquest és un webinar que abans de la pandèmia era una formació que es feia de forma presencial i que durava 3 hores. Ara, quan vam estar fent la planificació dels profits, encara no sabíem la situació que tindríem, llavors vam decidir mantindre-ho com a webinar virtual i, per tant, en aquests casos el que fem és escurçar la durada. I per tant, d'aquestes 3 hores que fem quan ho fem en presencial, passem a 1 hora en virtual, no? Per tant, tot el mateix que fèiem durant la sessió en presencial no ho podrem fer ara. El que hem procurat fer ha sigut sintetitzar-ho tot i buscar, sobretot, 2 objectius molt clars que són els que perseguim amb la sessió d'avui. Per un cantó, que conèixer i saber quins diferents tipus de vídeos docents hi ha, quins usos se li poden donar. I un cop ja tenim aquests usos i aquests formats, el que sí que passem és a veure com podem produir aquests vídeos docents. Doncs una miqueta això que perseguim, no? Aquests 2 objectius són els objectius principals que tenim durant la sessió d'avui. El que anirem fent és anar seguint des d'aquest, podríem considerar-lo com una porta, com un portal principal, no? El portal de referència en el que tot allò que creiem que és rellevant dintre de vídeos docents i vídeos docents, sobretot, vinculats a la URB, ho anem publicant aquí. Llavors veureu que tenim diferents blocs. En aquest cas tenim els tipus de vídeos docents, un altre bloc és com produir un vídeo docent a la URB, pautes i consells per enregistrar un vídeo, accessibilitat de materials audiovisuals i, per últim, recursos i programari d'edició de vídeo. Això són una miqueta els diferents blocs que anirem seguint avui. Però significa que això també és una eina viva, que aquí el que fem és anar afegint qualsevol contingut, com us dic, que creiem que sigui rellevant. I veurem que cada un d'aquests blocs, a més, té enllaçats diferents guies i tota aquella informació que creiem que és important perquè puguem dur a terme amb èxit qualsevol producció audiovisual. Llavors, vinga, tenim poc temps, molta informació, per tant, començo ja. Començarem per això, el tipus de vídeos docent, el primer bloc aquest que tenim aquí. Fixeu-vos que, bueno, a tots els blocs es veureu que són iguals, per un cantó tenim com uns accessos directes a la informació, però després, en quan trobeu aquesta mà d'aquí, és que hi ha accés a l'espai, és a dir, que hi ha un espai dedicat a tota aquesta informació. Quan clico en aquesta d'aquí, m'obre una nova guia que en aquest cas està dividida en dos preguntes, no? Aquí el que perseguim una miqueta és saber quin tipus de vídeo docent necessito i quins formats hi ha, no? Llavors, us aconsellem seguir aquestes 2 preguntes. Primer, preguntar-nos quina és la finalitat del vídeo docent que nosaltres volem crear, d'acord? Quan ens preguntem quina és la finalitat, nosaltres us proposem 4 finalitats, aquestes 4 que veiem aquí. I si les veiem en detall, ens adonem que la que és presentació, feedback i tancament, normalment poden estar més vinculades a una modalitat no presencial de formació, no? La presentació és quan ens presentem com a professors o professores o presentem l'assignatura, alguna activitat, aquest tipus de presentacions que, en modalitats que són no presencials, els estudiants l'agraeixen moltíssim. D'acord? És una forma de conèixer el professor o professora, a més, d'evitar una miqueta l'aïllament aquest que pot provocar aquests estudis que siguin virtuals. Tenim la presentació, el feedback, en aquest cas, si volem donar resposta a alguns dubtes o algú, quan un cop hem acabat una activitat, poder parlar de quines coses s'han fet bé, quines s'han fet malament, no? Una miqueta aquest feedback. El mateix amb el tancament. El tancament, un cop ja hem acabat, doncs, fer un resum i després
poder dir quines són les línies de futur. Tots aquests tres, com veieu, quan parlem de modalitat presencial, probablement es treballin directament a l'aula. No? Llavors, per això, diem que potser estan més vinculats a modalitats no presencials. En canvi, aquesta altra, d'exposició-demostració, és el que aglutina el percentatge més alt de vídeos relacionats amb docència. En aquest cas, el que volem és... hi podem encabir molts tipus de vídeos, no? Quan volem parlar d'algun concepte, algun tema, algun procediment que volem fer, com treballem amb un programari específic, per exemple, o el que podem conèixer això com a videotutorials pas a pas, no? Que són tan, tan habituals i que internet està ple d'aquest tipus de vídeos. I fixeu-vos que en cada una d'aquests blocs que tenim aquí ja us fiquem també una pista de quins són els formats que recomanem, no? Si escollim i sabem que volem fer un tipus de vídeo d'exposició-demostració, doncs us recomanem aquests formats, que és la següent pregunta que veurem ara. O sigui, aquí ja us introduïm de dir, si vols fer aquest tipus de vídeo, et recomanem que utilitzis un d'aquests formats que tenim aquí. D'acord? En aquest cas, enregistrament a plató, plató d'autoenregistrament, captura de pantalla, formats de vídeo que ara són els que veurem. D'acord? És la següent pregunta que ens fem. Un cop ja sabem quina és la finalitat del vídeo, doncs anem a veure quins formats hi ha i segons la finalitat que vull fer, hi haurà uns formats que m'encaixaran millor que altres. Pel que fa a la pregunta de quins són els formats, anirem també destacant-los i revisant-los un a un. Primer comencem per aquest d'enregistrament de càpsula docent al plató. Ho faré una miqueta més gran, no sé si ho veieu prou bé. Us faig una miqueta més gran la pantalla. Aquí fixeu-vos que és un tipus de vídeo que també és molt habitual, estem molt acostumats a veure'l, en el que tenim una presentació per darrere, que pot ser una presentació, com pot ser el nostre ordinador, amb el campus virtual, per exemple, o un programa específic, el que sigui, no? Allò que ens interessi, que ens ajudi, que sigui un suport expositiu que ens ajudi a allò que estem explicant. I després, per davant, doncs, tenim la persona, el professor o professora, que, com veiem, està molt integrada dintre del mateix vídeo, no? Tenim la figura retallada, la tenim ubicada en aquesta zona d'aquí i va explicant tot allò que anem veient, d'acord? Són vídeos que són molt habituals en MOOCs, per exemple, o això, formació virtual, estem molt acostumats a veure'ls. Després parlarem més detall. A cada un d'aquests formats també teniu exemples que avui, en aquest webinar, per qüestió de temps, no els anirem revisant. I crec que també aquestes imatges ja són prou representatives per entendre quin tipus de vídeo estem parlant. Passo al següent, que és plató d'autoenregistrament. En aquest cas, després veurem per què li diem plató d'autoenregistrament, després parlarem dels serveis que estan vinculats a la URB per poder fer aquests vídeos. Ara el que m'interessa és que veieu aquesta imatge, no? Tenim aquest tipus de vídeo que és molt semblant a l'anterior. També tenim el suport expositiu per darrere, pot ser un PowerPoint, una presentació, igual que abans. I aquí la càmera, el professor o professora, el tenim enquadrat dintre de la càmera que té. D'acord? En aquest cas ho tenim a la part superior dreta. La diferència que té aquest amb l'altre i l'avantatge que pot tindre aquest amb l'altre és que, tot i que no queda tan integrat, no queda tan bonic, diguem, sí que ens dona més joc perquè aquesta càmera la podem ubicar on vulguem. O sigui, en aquest cas la tenim aquí, però la podríem ubicar a la part inferior esquerra o a dalt a la dreta. Fins i tot podríem fer que la càmera fos més gran, que no només ocupés aquest espai, sinó que ocupés la càmera la majoria d'espai i que la presentació o suport expositiu estigués més petit a un dels cantons, no? O sigui, ens dona aquesta llibertat de poder treballar amb les diferents fonts que tenim i distribuir-les com ens interessi segons la situació en cada moment. Després en parlarem també de l'opció i del servei que tenim aquí a la URB i de més opcions que tenim per fer aquests vídeos. Una altra opció que tenim és enregistrament parlant a càmera, o també anomenat bus parlant. Aquest tipus de vídeo, com veieu a la imatge, aquí ja sí que no tenim un suport expositiu, no? Per tant, aquest ens podria ser útil quan fem, doncs, presentacions o aquells altres que veia abans, no? De feedback, de tancament. Són aquest tipus de comunicacions en què no necessitem tindre una presentació o no és tan important tindre una presentació o un suport expositiu. I aquest és molt més senzill. Aquest simplement amb una càmera, que pot ser fins i tot un mòbil, amb un espai que nosaltres vulguem, doncs podem ja fer aquest tipus de vídeo. O sigui, aquí ja simplifiquem també a nivell tècnic la producció d'aquest vídeo. Després també en parlarem. Una altra, captura de pantalla, no? Aquest ha sigut un dels formats estrella durant el confinament.
Van fer moltíssima formació relacionada amb la captura de pantalla, en aquest cas. Són vídeos en els que nosaltres el que fem és, doncs això, capturar allò que tenim al nostre ordinador. I això ens obre també un ventall de possibilitats enorme, no? Perquè pot ser simplement presentar l'assignatura també o com està estructurat el campus virtual, però podem també fer com treballar amb un programa específic o explicar algun concepte en el que anem veient pas a pas com anem avançant amb el nostre ordinador. Després veurem també més detall, perquè podem tindre alguns vídeos que també estiguin narrats, que també tinguin la nostra veu, fins i tot que tinguin també el nostre vídeo, o podem simplement decidir-nos per posar cartells d'aquest tipus que ja ens van donant també pistes i ens van explicant tot allò que anem fent en cada moment. Després veiem també opcions que tenim. Una altra de molt semblant, narrar un PowerPoint. Molt semblant a l'anterior, però aquí també va ser un dels formats estrella durant el confinament, perquè va funcionar molt bé en el sentit de que tots aquells que tenien les classes preparades per fer-les presencials, amb el PowerPoint ja creat, doncs aquí simplement el que fèiem era a cada una de les diapositives posar-li veu. D'acord? Llavors, en aquest cas, entenem que simplement posar a disposició dels estudiants el PowerPoint no es considera un bon recurs docent, no? Perquè no dona massa, o sigui, simplement seria el suport de la meva explicació, no? Per tant, faltaria l'explicació i que això ho podem suplir d'aquesta manera, no? Fent una narració de PowerPoint, que el PowerPoint ens ho permet fer de forma molt senzilla. També vam fer moltes formacions i després veurem on podeu revisar tots els enregistraments que vam fer. El següent és aules per retransmetre i o enregistrar classes. Aquí tot això ve també del moment en què hi havia la modalitat híbrida, en el que teníem alguns estudiants que estaven a classe, altres que estaven a casa, i llavors es van equipar unes aules amb certs equipaments, que després veurem, per poder fer aquests tipus d'enregistraments, o sigui, per poder retransmetre a través del Teams la classe que estàvem fent a l'aula i, a més, ens permet gravar-la, no? Llavors, això ho fiquem també com a vídeo docent perquè molts professors i professores, amb l'experiència de l'any passat, han vist que els estudiants agraeixen molt el tindre la classe disponible per després poder ser revisada, no? Llavors, encara que ara tinguem la classe presencial, el que podem fer és enregistrar-la i després publicar-la al campus virtual, a l'aula virtual, perquè els estudiants, quan vulguin, la puguin tornar a revisar i anar a veure els conceptes que els interessin en cada moment. Després en parlarem en detall. Enregistrament exterior, sortides, visites. Aquest ja sí que és un format més complex, val? Aquest sí que ja depèn de certs coneixements de llenguatge audiovisual o fins i tot d'una planificació molt més acurada que no pas els altres. No, aquí, simplement, el que fem és, imaginem una visita a una fàbrica, a un laboratori, a alguna empresa que potser no és fàcil de poder-hi anar amb els estudiants, però que fan algun tipus de procediment que ens interessa mostrar, no? Doncs en aquest cas el que podem fer és un vídeo explicatiu en què va veient pas a pas què és el que fan, com ho fan, fins i tot amb certes intervencions del personal d'allí. O sigui, fem una miqueta aquest tipus d'enregistrament. Com us dic, ja és més complex, no? Necessitem tant de planificació com d'equipaments tècnics per poder treballar amb ells i poder fer aquests enregistraments, com després també conèixer o tindre coneixements d'edició de vídeo. Després parlarem també d'opcions que tenim per fer això dintre de la URB. Una altra opció també és enregistrament d'una entrevista, un tipus de vídeo que a l'hora de poder presentar certa informació funciona molt bé, no? Per exemple, quan més aconsellem és quan, en molts casos, ve potser un ponent que fa una xerrada, un ponent de fora que ve a fer una xerrada i potser aquesta xerrada s'enregistra i és una xerrada de 90 minuts, no? Després això, si ho posem a l'aula virtual perquè els estudiants s'ho mirin, aquests 90 minuts ja és totalment dissuasori i molts d'ells no s'acaben de mirar. Llavors, un consell que donem és anotar-se aquests quatre conceptes claus que creiem importants i després fer aquest tipus de vídeo, no? Sentar-nos un moment amb aquesta persona que ha vingut i fer aquestes quatre preguntes, que ens contesti aquestes quatre preguntes, i amb un vídeo molt curtet ja tenim tota aquella ponència sintetitzada i es converteix, és un valor afegit que tenim també, més que no pas aquests 90 minuts de xerrada, no? O pot ser un bon complement. També
molt utilitzat perquè els estudiants facin aquesta tasca, no? Facin aquesta entrevista a altres persones vinculades amb allò que s'està treballant a dintre de l'aula. Després parlarem també de diferents opcions. Enregistrament en pissarra o tauleta, bueno, aquí no hi ha massa a dir, no? És simplement vídeos que també estem molt acostumats a veure, per internet també n'hi ha molts. En el cas de que vulguem fer alguna explicació i sigui important veure aquest pas a pas que anem escrivint a la pissarra, no? Doncs són un bon recurs també, no? Aquest tipus de vídeo amb aquesta pissarra o amb diferents pissarres o amb la tauleta. Ja anem acabant. En aquest cas, un altre que és animació. També estem molt acostumats, també internet està ple de vídeos d'aquest tipus, d'animacions, en el que diferents textos, diferents imatges, icones, no? Ens van acompanyant tota la narració, tot allò que volem anar explicant. A l'hora de produir-lo, doncs, evidentment, tampoc no són fàcils, són més complexes que altres, però després veurem que també tenim alguna eina que us pot ser útil per poder-los crear aquí des de la URB. Tots ells teniu exemples, eh? Avui ja us dic que no els vaig passant simplement pel temps. I, per últim, vídeo interactiu al campus virtual amb MaximP. Vale, això de l'EximP és una novetat d'aquest any que s'ha incorporat al campus virtual i el que ens permet és fer tot tipus d'activitats interactives. D'acord? Tot tipus. En aquest cas, el que ens ocupa és que es podem fer vídeos interactius, que en aquest cas és que esperem alguna resposta per part en aquest cas, dels estudiants. Per exemple, tenim un vídeo que es va reproduint i en algun punt es pot aturar i fer una pregunta, no? I segons la resposta que ens doni l'estudiant, podem saltar a un punt més avançat del vídeo o, si no s'ha respost, la resposta no és correcta, podem tirar enrere perquè torni a revisar aquell concepte, no? Ens permet aquestes coses, ens permet ficar informació per damunt, ja sigui amb el vídeo aturat o no. O sigui, ens permet moltes opcions d'aquesta interactivitat. Comentar-vos, després us ho repetiré un altre cop, però comentar-vos que el dia 14 fem un webinar, un moment de publicitat, fem un webinar relacionat amb aquestes activitats, no solament amb el vídeo interactiu, sinó amb totes les altres que després veurem, que també ens permeten. Llavors, el dia 14 tenim aquest webinar i després, del 25 d'aquest mes, el 21 de novembre, hi ha un curs també. O sigui, el webinar és una miqueta per explicar les diferents activitats perquè es coneguin, però després, a l'hora de treballar-los com a tal, sí que tenim aquest curs virtual que ja us dic que comença a partir del 25 i que us animo a tots aquells que vulgueu que el feu. Molt bé, doncs això pel que fa als diferents formats de vídeo, d'acord? O sigui, ja tindríem el primer bloc, en el que primer ens preguntem quina és la finalitat del vídeo, segons la finalitat ja heu vist de què ens dona pistes de quins són aquests formats que acabem de veure que ens poden anar molt bé. Perfecte, fins aquí bé. Doncs hem vist el primer bloc. Ara ja sabem quina finalitat volem al nostre vídeo, ja sabem o més o menys tenim una idea de quin format volem utilitzar, però ara ve la pregunta de dir, vale, perfecte, però jo això ara com ho faig, no? Ja tinc clar què és el que vull fer, però no tinc ni idea de com fer-ho. Llavors passem al següent bloc, aquest de què és com produir un vídeo docent a la URB. Igual que abans, tenim aquests accessos directes. Jo, la maneta, me'n vaig cap a l'espai per veure com produir un vídeo docent a la URB. I en aquest cas el que hem fet ha sigut també dividir-ho en dos blocs. En aquest cas, un és autoproducció de vídeos docents. El que entenem com a autoproducció és que són vídeos que podeu crear vosaltres mateixos, d'acord? De que no necessiteu el suport tècnic. Que el suport tècnic pot ser al principi de, doncs igual que estem fent aquesta formació, que siguin altres formacions, que ens pugueu consultar, que us podem ajudar amb tot el que sigui necessari, però un cop heu fet aquest primer vídeo, si després heu de fer 2, 3, 4, 5, 10, els que siguin, tots aquests que venen després sou totalment autònoms per poder-los fer, no? Ja coneixeu com fer-ho i no necessiteu ningú suport de ningú tècnic per poder-los dur a terme. I, en canvi, el de producció assistida de vídeos docents, en aquest cas sí que entenem que sempre necessiteu un suport tècnic d'algú del servei de recursos educatius, de la factoria. En aquest cas només en tenim un, aquest de serveis, el servei d'enregistrament de càpsules docent al plató audiovisual, que sí, recordeu, és aquest vídeo, és el primer que hem vist abans, en el que tenim el suport expositiu per darrere i el professor o professora amb la figura retallada per davant. Llavors, me'n vaig cap a
a l'espai en el que teniu, aquí teniu tota la informació relacionada amb aquest tipus de registraments. I aquí què heu de saber? Heu de saber, per un cantó, que és un servei que tenim aquí a la URB, tenim en aquest cas dos platós d'aquest tipus, és un servei sense cost, també ho remarquem, important en negreta, sense cost, perquè moltes vegades es pensa que sí que té algun cost, en aquest cas no té ningú cost. I el que fem és, fixeu-vos que és un espai realment petitet, molt reduït, perquè el que fem és tenim aquest fons verd, que en el moment que volem, això ho substituïm per al que dèiem abans, qualsevol tipus de presentació, qualsevol tipus d'informació que tinguem al nostre ordinador. Fixeu-vos que aquí tenim una altra imatge, tenim el fons verd, el que fem és retallar la figura i al darrere fiquem allò que ens interessa. Sí? Aquí tenim tota la informació, per exemple, la durada de les càpsules. Això sí que és una característica que encara no hem parlat. Després veurem també una de les característiques dels vídeos docents que més destaquem és la seva durada. Ha de tindre una durada molt curta, entre 5 i 10 minuts. No? Si volem fer, si tenim conceptes que són molt més llargs, el que hem de fer és intentar retallar-los, no? I agafar un concepte per vídeo que vagi entre 5 i 10 minuts. I si en lloc de 5 i 10 són 3, doncs millor. I si són 2, doncs encara millor. Val? Comentar-vos que hi ha dos platós d'aquest tipus, un que està al CRAI Campus Catalunya i un altre que està al Campus de Salades. I en aquest cas sí que sempre teniu un tècnic que està amb vosaltres, d'acord? Bueno, aquí teniu exemples, no us exposo tampoc, simplement ja sabeu quin tipus de vídeos són, després teniu accés en aquestes guies i ho podeu revisar vosaltres amb calma. Això, sempre hi ha un tècnic amb vosaltres, és a dir, en aquest cas, tot i que us podem ajudar també a planificar-lo, a fer una miqueta el guió, encara que siguin quatre conceptes clau per després fer una miqueta la vostra intervenció, portar el PowerPoint, llavors veniu allí, veniu al plató, feu la vostra xerrada i marxeu, vale? I ja està. I nosaltres el que ens encarreguem és de tota la part aquesta, la part tècnica, no? Que sigui transparent per vosaltres. El que fem és treure aquest croma verd, li posem la vostra presentació, retallem una miqueta pel principi, si cal, fiquem un logo per darrere i ja ens encarreguem també de publicar-lo. No? O sigui, aquesta és una miqueta la idea, de que vosaltres aneu, feu la xerrada i marxeu. O sigui que molt còmode per vosaltres en aquest sentit, però sí que sempre hi ha d'haver aquest suport tècnic que sempre ha d'estar amb vosaltres. Com ja us he dit, tenim dos platós, Campus Catalunya i Ses Salades, i ja per últim aquí teniu la documentació, també la podeu revisar. Per un cantó sí que us demanem aquestes, bueno, hi ha condicions d'ús i sol·licitud de vídeo docent i després alguns documents que us poden ajudar a l'hora de fer la vostra planificació i consells pràctics també, tant per planificar-vos com per després ficar-vos al davant de la càmera. D'acord? Llavors aquest pel que fa a servei d'enregistrament de càpsules docents, que sapigueu que si us interessa, bueno, no us ho he dit abans, ho teniu. El que heu de fer és fer una reserva a través del correu electrònic aquest, crai.factoria@urb.cat. Des d'aquí feu la reserva i ja nosaltres us indicarem com heu de fer. Us animo que ho feu, aquest tipus de vídeos. Vinga, tanco aquesta finestra d'aquí. Estic a la guia aquesta de com produir un vídeo docent i ara sí que me'n vaig a l'autoproducció de vídeos docents. Llavors aquí el que tenim és els altres formats que hem anat veient, veurem com els podem fer, quin tipus de recursos hem anat creant perquè sigueu, com dèiem abans, perquè sigueu el més autònoms possibles, no? I comencem per el plató d'autoenregistrament. Ja hem comentat abans que és molt semblant, tenim la càmera aquí, amb el nostre suport expositiu per darrere. Me'n vaig al espai en el que hi ha tota aquesta informació. Aquí, clicant aquí, teniu tota la informació relacionada amb aquest servei. Que comencem dient el mateix, també en negreta, sense cost. També és un servei sense cost, per tant, us animo que l'utilitzeu. Aquí el que tenim és, me'n vaig aquí baix per presentar-vos una miqueta els diferents equipaments que hi ha. És simplement un espai, que en aquest cas els tenim al CRAI, una sala al CRAI, en el que tenim un ordinador, en el que posem la nostra presentació, o podeu portar el vostre. Tenim una càmera, tenim un micròfon, tenim un monitor en el que simplement estem veient què és el que s'està enregistrant, i tenim aquest mesclador d'aquí, que ara veurem que és molt senzill. Aquest mesclador el que fa és encarregar-se de mesclar tota aquesta informació i fer la composició que ens interessa. D'acord? De tots els elements que tenim, fem les composicions que volem. I aquesta és la diferència del que us deia abans, que canvia amb el del plató en el que queda la figura retallada, no? En aquest cas, tenim
al fons i tenim la càmera que la tenim ubicada aquí. Però en qualsevol moment i a temps real podem decidir que el que volem és mostrar solament la presentació sense que es vegi la càmera. O al revés, mostrar solament la càmera sense que es vegi res més. O després podem canviar en qualsevol moment si volem que la càmera estigui en una altra ubicació, a la part inferior esquerra o superior dreta, perdó, esquerra o dreta. O el que us deia abans, o decidim que volem que la càmera estigui més gran, que la presentació estigui més petita, o sigui, podem fer qualsevol disposició. I el bo és que amb el mesclador, que és, tiro perquè se'm quedi aquí quiet, el mesclador aquest és una pantalla tàctil, molt senzilleta, i el que podem fer és, a temps real, decidir què és el que vull. És a dir, no he de decidir una composició i mantindre-la durant tot el vídeo, sinó el que puc fer és que, a temps real, dic, ara decideixo que es vegi només la presentació, ara decideixo que es vegi només la càmera o que la càmera estigui ubicada on jo vull. A temps real, això ho anem fent. Parem l'enregistrament i, per tant, ja tenim tot el nostre vídeo creat amb aquest muntatge. O sigui, ens estalviem el després d'haver de fer l'edició, d'anar muntant cada una de les coses en allò que ens interessa, etc. Ja directament això s'enregistra en un pendrive i ja tenim el nostre arxiu .mp4, no? Un estàndard de vídeo que ja podem publicar allà on nosaltres vulguem. Com us dic, diem que és d'autoenregistrament perquè és molt senzill d'utilitzar. Nosaltres estem durant el primer dia amb vosaltres, us expliquem com funciona. Quan ja ho teniu tot clar i ja sabeu com funciona, us deixem treballar. Pel segon dia que vulgueu fer un enregistrament, simplement feu la reserva al mateix correu també, al crai.factoria@urb.cat i fem la reserva, us confirmem la reserva i després simplement aneu al CRAI, al mateix taulell, us donen la clau de l'espai i vosaltres ja entreu i ja sou totalment autònoms i podeu estar l'estona que vulgueu i els dies que vosaltres vulgueu. Sí, per això diem. Sí. Sí, digue'm. En quin programa es treballa aquest vídeo? És que no es treballa en cap programa. És a dir, això, simplement, aquest mixer el que fa ja és fer tota l'edició. El que ens fa és un MP4. Si després volem treballar amb aquest MP4, qualsevol programari d'edició de vídeo ens serviria. En cas que volguéssim retallar alguna cosa, que volguéssim afegir alguna cosa que no ho hem fet aquí, tot això ho podríem treballar. És un arxiu de vídeo superestàndard, MP4. Però la gràcia és que no calgui fer aquest segon pas d'anar a editar-lo, sinó que, com que ja hem fet tot el muntatge directament a temps real, no ens caldria. A lo millor únicament retallar una miqueta al principi, o si volem ficar un logo al final, doncs tot això ho podríem fer, però amb qualsevol programari. Després veurem alguns programaris també que tenim que també es poden utilitzar. No sé si era aquesta la pregunta. Sí, crec que sí que preguntaven això. D'acord, perfecte, gràcies. Perfecte, doncs que sapigueu que hi ha aquest servei, que n'hi ha, això, que també n'hi ha dos, crec que no ho he dit, n'hi ha un al CRAI Campus a Salades i un altre al CRAI Vallissens, a Reus. D'acord? Són els dos que tenim que es podeu reservar i utilitzar. Perfecte, continuo, torno un altre cop a la guia de producció de vídeos a la URB i la factoria, doncs, bueno, la factoria, perquè no ho conegueu, aquí també teniu els diferents serveis que donem. En aquest cas, a part de les formacions aquestes que fem, el que ens interessa és la part aquesta de producció de vídeos docents, que us ajudem en tot moment. O sigui, no som en aquesta formació, sinó que qualsevol dubte que tingueu després, ens contacteu i tornem a revisar el mateix. Quins tipus de vídeo voleu fer? Què us pot funcionar millor? A l'hora de planificar-lo? El que sigui, d'acord? Us ajudem des del principi fins al final, amb tot el que us puguem ajudar. I també un altre punt important de la factoria és que tenim aquests equipaments audiovisuals en préstec. Tenim càmeres de vídeo, càmeres de foto, gravadores d'àudio, microfonia i trípodes. Tot això, igual que tota la comunitat universitària, el pot utilitzar i funciona com un préstec del CRAI. En aquest cas, agafeu aquestes càmeres i les teniu disponibles durant 5 dies. Les emporteu a casa on calgui, inclús després podeu allargar aquest préstec 5 dies més i, per exemple, per fer el tipus de vídeo, com dèiem abans, aquest de l'enregistrament parlant a càmera, en cas que digueu, mira, el meu dispositiu mòbil no acaba de fer del tot bé, doncs podeu reservar aquestes càmeres i podeu fer, o a l'hora de fer les entrevistes, el que sigui, d'acord? Tot aquest material el teniu disponible. Pel que fa a dispositius mòbils, també ara el que estem fent és introduint trípodes per poder treballar amb dispositius mòbils i microfonia de solapa, que es connecta allí, són micros de solapa que llavors
a capturar el so, millor que no pas el del mòbil que el tenim a distància i que depèn molt de l'espai. Que ho sapigueu, que tenim també aquests equipaments en préstec. Segueixo amb captura de pantalla. Ja, com us he dit abans, un dels estrelles del confinament, vam fer moltíssimes formacions relacionades amb captura de pantalla i ara doncs, tenim tot aquest material disponible per vosaltres. Vam separar en dos opcions. Per un cantó, me'n vaig cap aquí, sense edició posterior, això que us porta és de la wiki que vam estar creant durant tots aquells mesos. Llavors, per un cantó tenim sense edició posterior, això és el programet aquest a PowerSoft, aquí tenim una guia ràpida, i això que el que fem és una eina molt senzilleta, gratuïta, que el que fa és seleccionem la part de la pantalla que volem, anem enregistrant tot allò que volem i quan hem acabat i deixem de gravar, això el que ens fa és directament fer-nos un .mp4, igual que dèiem abans, un estàndard, i ja tenim el nostre vídeo per publicar i on nosaltres vulguem. Però és així de senzill, o sigui, allò que acabo d'enregistrar em fa un vídeo i prou. D'acord? En molts casos, doncs això ja ens és suficient. Però després tenim una altra, que és amb eines d'edició. I aquí el que ens referim és que aquest procediment de gravar és exactament igual, però després, quan acabem, el programa, en aquest cas l'Active Presenter, que també és gratuït i que funciona molt bé, el que fa és ens dona moltes opcions per treballar amb aquest vídeo. Un cop ja hem fet l'enregistrament, ens permet afegir textos, afegir altres vídeos, imatges, podem retallar, podem allargar, escurçar, fer zoom a una part que ens interessi, o sigui, totes aquestes eines que són clàssiques també, que estem acostumats a veure a videotutorials, doncs aquesta eina ens ho permet fer. Llavors, que sapigueu que tenim aquesta guia ràpida, diferents videotutorials de tots els passos a anar seguint i, a més, com us dic, vam fer molts enregistraments i molts webinaris i també us hem posat aquí perquè els tingueu disponibles i pugueu revisar quan vulgueu. Narrar un PowerPoint. Doncs en aquest cas també vam fer moltíssimes formacions durant el confinament. També vam crear documentació, que la teniu al mateix espai de la wiki, aquí teniu l'enllaç. I el que hem fet ha sigut vídeos en el que com narrar un PowerPoint en cas que treballeu amb Windows, en cas que treballeu amb macOS, i després doncs, PDFs en vies ràpides i fins i tot un vídeo de com pujar, un cop ja tinc el meu vídeo, com el puc pujar a l'aula virtual. A més, com us dic, vam fer moltes formacions, també les vam enregistrar i també les teniu disponibles per poder revisar-les. Aquí teniu també els enllaços. Perfecte, aules per retransmetre i o enregistrar classes. Vaig cap a l'espai. Comentar-vos que d'aquestes aules també vam fer una formació, no recordo si la setmana passada, fa 2 setmanes, que també la gravació la teniu disponible a l'espai, a l'aula virtual de Webinaris TAC. Allí la teniu disponible. Ara solament faig menció als 4 punts que crec que són més importants. Simplement que sapigueu que hi ha 2 tipus d'aules segons la càmera que tenen. Per un cantó tenim aquesta càmera de sostre, aquí teniu una imatge, que aquesta és una càmera que penja per darrere del videoprojector i el que ens permet és orientar-la com vulguem. És a dir, es pot bellugar a dreta, esquerra, dalt i baix, podem anar a buscar qualsevol punt de l'aula, podem fer zoom i llavors això ens permet moltíssimes possibilitats. No? Podem fer tots tipus de planos directament dintre de la nostra aula. Com ha destacat? Que si voleu utilitzar l'aula amb la pissarra, aquest és el tipus d'aula que heu de reservar. D'acord? Quan volem escriure a la pissarra. Aquesta és la que ens dona una vista molt més àmplia i que ens permet veure la pissarra sencera o una de les parts. Com dic, podem fer zoom i podem redirigir la càmera cap on ens interessi. Aquí teniu també el vídeo que explica com funciona, com treballar amb elles i una guia ràpida també en PDF. I després l'altra opció que tenim, les altres tipus d'aules que hi ha, és càmera de flex. En aquest cas és aquesta càmera i està agafada amb un braç articulat a la taula del professor. En aquest cas podem, el mateix tenim llibertat per bellugar-lo, inclús la podem orientar cap a la taula i donar serveis per això, no? Fer explicacions des de la taula del professor o mostrar objectes, documents o procediments que ens interessi mostrar molt de prop. Són els 2 tipus d'aules que tenim i que podeu utilitzar per enregistrar. Aquí teniu tota la informació. Altres recomanacions i el suport tècnic, en aquest cas, si són equipaments audiovisuals,
Depèn de cada campus, o sigui, els mateixos que s'encarreguen del tema de videoprojectors, etc. O després, en cas de que tingueu dubtes amb el Teams, perquè tot això es retransmet a través del Teams i s'enregistra amb el Teams, doncs podeu ficar-vos en contacte amb el servei d'atenció als usuaris. I aquí teniu més informació, eh? Altres guies que també hem anat creant del Teams, si no havia treballat mai, instruccions sobre protecció de dades. Ara aquesta guia ho teniu tot i, com us dic, teniu també el webinari enregistrat que en cas que vulgueu fer, doncs us recomano molt que el reviseu. Vinga, segueixo. Enregistrament d'una entrevista. En aquest cas ja hem dit abans que són produccions que ja són més complexes, que requereixen tant d'equipament que podeu fer la reserva a la factoria, però després també l'hora d'editar-lo, etc etc. I si no, que sapigueu que també hi ha un servei, el servei d'audiovisuals del servei de recursos educatius, que també us poden fer aquest tipus de vídeo. Aquí el que us han fet ha sigut recursos per a la seva producció. Hi ha un vídeo, vam aprofitar un dia que vam haver de fer una entrevista i ja vam fer un vídeo explicant cada una de les passes o punts que heu de tindre en compte, no? O sigui, parlem del diferent material que heu d'utilitzar, després hi ha algunes pautes del lloc i la ubicació, pel que fa a la llum, on us heu d'ubicar vosaltres, on heu de posicionar la càmera, no? Quatre pautes bàsiques, però que fan i que milloren molt l'entrevista i aquella gravació que esteu fent. I després, molt semblant, ho teniu també en format PDF. A part de vídeo, teniu el format PDF aquí per si el voleu revisar. Pel que fa a animació, ja hem dit que aquí també ens passa el mateix, la complexitat està en crear-los. Des de la factoria també tenim disponibles llicències, tant de programaris com, per exemple, l'After Effects. No? L'After Effects tenim la llicència d'Adobe CC, però en aquest cas l'After Effects doncs, és un programa amb una corba d'aprenentatge molt pronunciat. Ficar-se a aprendre l'After Effects per fer un vídeo d'animació per la vostra classe crec que és anar a morir directament. I llavors el que vam fer va ser agafar unes llicències d'aquest Toonly i Doodly, vale? Són dos programaris amb aquests noms així tan divertits, que el que fan és facilitar-nos aquesta tasca. No? En aquest cas, el Toonly el que fa és que té certs personatges, i veieu aquest estil d'il·lustració, i són personatges que els hi podem donar alguns moviments, no? Podem dir que saludin, podem dir que donin la mà, podem dir que s'asseguin, podem dir que estiguin pensant, i després, a més a més, podem afegir fons, altres personatges, músiques, textos, el que ens interessi, no? Llavors, tot i que és entretingut, perquè és entretingut, però també és una estona divertida a l'hora de poder crear aquest tipus de vídeo. Que sapigueu que a la factoria tenim llicències d'aquest i d'aquest altre del Doodly, que és de la mateixa gent, i que són aquests també molt coneguts, que és el de la mà que va dibuixant. No? La mà que va dibuixant segons nosaltres anem fent explicació, doncs que sapigueu que també tenim llicència per poder treballar amb el Doodly. I pel que fa a recursos interactius XMP. Com us deia, me'n vaig a l'espai que hem creat, la wiki que hem creat per aquestes activitats. L'XMP ara està integrat dintre del campus virtual, per tant, ens permet fer moltíssimes activitats d'aquest tipus. Val? Aquí teniu un resum en el que veiem que tenim des d'activitats relacionades amb imatge i vídeo, doncs, com us deia, el vídeo interactiu, que és el que ens importa en aquesta sessió, però tenim imatge interactiva, línies de temps, no? O altres que són relacionades amb l'àudio, per fer un dictat, parlar les paraules, o fins i tot game learning. Hi ha moltíssimes opcions. Aquí us hem posat exemples de totes les activitats aquestes que hem seleccionat. Per exemple, el que es parlava abans, no? El vídeo interactiu. He utilitzat el vídeo de les entrevistes que hem vist abans i fixeu-vos que aquests punts em marquen punts d'interacció. No? I en aquest cas em fa una pregunta i diu, ja tens els equipaments per fer l'enregistrament? Sí, vull anar a la secció d'enregistrament, és a dir, vull saltar-me la part en què explica la part dels equipaments. I si no, doncs el que farà serà continuar. Si jo li dic que sí, el que fa és saltar-me. Heu fixat que m'ha fet un salt al temps aquí i m'ha anat directament a la part de localització. Podem fer tot aquest tipus
de consultes, o aquí també que hi hagi una altra pregunta, o simplement que surti informació aquí flotant, que pot aturar el vídeo o no, o sigui, són enllaços que després puc clicar, o sigui, tot aquest tipus d'informació, a més, que hi afegim al nostre vídeo. Molt interessants, perquè això també doncs, dona un grau d'acció diferent per part de, en aquest cas, dels nostres estudiants. I us deixo aquí perquè aneu revisant, ja veureu d'aquella imatge interactiva, seleccionem alguns punts en el que volem donar alguna informació concreta, no? O aquesta de, que es fa és comparar, no? El Cancún del 85 amb el Cancún del 2019. Ara aquests dies s'estan veient un munt relacionats amb el volcà de la Palma, no? De la diferència a l'abans i a l'ara. Doncs tot això ho podem fer ara amb aquestes activitats XMP, que ara no hi entro més perquè no és la finalitat, simplement que sapigueu que teniu aquesta informació aquí, que tenim el webinar el dia 14, en un altre moment de publicitat, i que tenim el curs també, que també us animo a fer-lo, que el curs comença el 25 d'octubre. Perfecte. I després això d'aquí, ara veurem, tanco ja aquesta secció. Què tal fins aquí? Tot bé? Molta informació, tot bé, veritat? Sí. Tot bé? Perfecte. Molt bé, Jordi. Ja tenen els enllaços al xat per si volen inscriure's al curs i també al webinar d'XMP. Perfecte. Molta publicitat, molt bé. Molt bé, sí. No, si us animem, la veritat que són, creiem que són molt bones eines i bons recursos per poder dinamitzar la vostra aula actual. Doncs segueixo, torno a estar un altre cop al portal aquest principal que dèiem abans. Ara estem a pautes i consells per enregistrar un vídeo. I aquí el que us hem posat és, doncs, justament això, pautes i consells per enregistrar un vídeo separat per diferents seccions, no? En aquest cas, començant per la planificació, ja veieu que són punts molt senzills, a més, també us posem alguns recursos, en aquest cas per fer guions, us posem un exemple i la plantilla perquè després la podeu emplenar vosaltres mateixos. Característiques i aspectes tècnics, el mateix que us deia abans. O sigui, de totes les diferents característiques que podríem anomenar, la que ens interessa, que graveu en foc a la vostra ment, és la duració, val? El que no excedeixin els 5-10 minuts, i com dèiem abans, i són 3, doncs encara molt millor. I això, saber, que és una de les parts més difícils, saber com sintetitzar o saber com dividir tot allò que volem explicar en diferents en petits blocs de 5-10 minuts. Molt important també l'àudio, no? A vegades no el tenim tan present i sí que s'ha de tindre molt present, perquè al final, si no s'entén bé, doncs és un vídeo que no serveix de res, no? Buscar un lloc silenciós. I que sapigueu que també això, tenim els micros de solap en cas que vulgueu utilitzar el vostre dispositiu mòbil o voleu utilitzar voleu fer vídeos amb captura de pantalla, també disposem de microfonia i de sales en què podeu vindre a enregistrar i microfonia d'aquestes que hi ha USB, però que enregistren molt bé i amb molta qualitat. I després algun consell de composició, no? Alguna cosa que tampoc no acostumem a tindre present, si ningú t'ho diu, no? I com per exemple posar la càmera a l'alçada dels ulls, sempre estigui fixa, no? Que sempre utilitzem un trípode perquè no es vagi bellugant, o aquesta llei dels terços, no? Que ens diu que si dividim la nostra pantalla en 3 columnes i 3 files, doncs els punts més importants, on realment els ulls van a buscar, són les línies aquestes que tenim aquí, tant les horitzontals com les verticals, i que els punts forts són on s'entrecreuen aquestes línies, no? En aquest cas aquí, aquí, aquests 4 punts. Llavors, simplement que busquem aquesta composició ajuda molt a dinamitzar el nostre vídeo. Aquí teniu més informació, per l'espai, el mateix sempre, no? Tindre cura del fons, contrallums, un espai que sigui silenciós. Vaig passant ràpid, és informació que es llegeix molt fàcil, teniu aquí els accessos i ho deixo una mica perquè vosaltres ho reviseu quan pugueu i quan vulgueu. Després hi ha un espai també per la presentació, en cas que vulgueu utilitzar un suport expositiu, doncs teniu també algunes pautes, no? de disseny, pel que fa al contingut, també algunes pautes bàsiques, i fins i tot que sapigueu també que hi ha una altra guia que tenim aquí, en el que encara aprofundim més en cada una de les seccions aquestes, no? O sigui, a l'hora de crear les presentacions. En aquest cas ja no solament serien per vídeo, sinó les mateixes presentacions que utilitzeu per les classes presencials, doncs aquí teniu algunes opcions que creiem que us poden ser útils, que parlen d'aquestes seccions que tenim aquí, del disseny, de contingut, diferents eines que tenim per poder crear-les i algunes altres referències que també us poden ser d'ajuda.
Com veieu, tota aquesta informació, durant el confinament, vam crear-ne moltíssima. No? Tots aquells serveis que donaven de forma presencial els vam haver de passar a format virtual i llavors vam crear tots aquests continguts i totes aquestes guies precisament per això, perquè les tinguéssiu disponibles d'aquesta manera. Pel que fa a la comunicació, un cop estem davant de la càmera, doncs ja en Pau tastant per la comunicació oral com la comunicació no oral, no? De que ja sigui una miqueta la postura que utilitzem, etc. Quatre consells també molt senzillets que també us recomano i que serveixen no només pel vídeo, sinó també per qualsevol altra situació que hagueu de parlar en públic. Sapigueu que aquí també hi ha un altre enllaç amb 50 consells que estan superbé, que també us recomano. I per últim, l'última secció d'aquest blog és enregistrament amb dispositius mòbils, no? També és evident que cada cop s'utilitzen més aquest tipus de dispositius, que cada cop funcionen millor. Doncs algunes pautes a utilitzar, com per exemple que siguin horitzontal, els de la llum són molt semblants a qualsevol altre vídeo, simplement que també que estigui el mòbil fixe, que moltes vegades això sí que no tenim aquests trípodes i llavors no ho utilitzem. L'ú del so igual, més que utilitzar el micròfon del mateix dispositiu que tenim a distància, utilitzar micros que, com us dic, a la factoria en tenim en préstec. Molt bé. Què tal anem? Molt bé, Joti. Perfecte. Vinga, va, que queden 10 minutets i dos blocs. A veure si ho aconseguim. L'altre és accessibilitat de material audiovisual. D'acord? En aquest cas, aquí hi ha una guia creada amb diferents pautes, igual que hem de tindre present l'accessibilitat a qualsevol altre document i recurs que posem al campus virtual o que utilitzem en el nostre dia a dia, doncs amb materials audiovisuals passa exactament el mateix. No? En aquest cas, s'ha fet conjuntament amb el Tarek, que és company del Servei de Recursos Educatius, referent dintre de l'accessibilitat, i això, que trobareu diferents seccions segons el tipus de material audiovisual que sigui, si només hi ha àudio, si només hi ha vídeo, i funciona de tal manera que teniu uns checks que per assegurar que s'assegura l'accessibilitat els heu de tindre marcats. No? Doncs, per exemple, document de només vídeo, s'ha facilitat la transcripció, té audiodescripció, la persona pot controlar la reproducció, haurien d'estar marcats els tres checks. En cas de tots aquests conceptes que s'hi parlen, que sapigueu que al final teniu un glossari en el que us explica què és cada una d'aquestes paraules, d'acord? L'audiodescripció, etcètera, etcètera. Cada un de les paraules que s'utilitzen en aquesta guia. També us la deixem aquí perquè la reviseu. I ja per últim, l'últim bloc és aquest de recursos i programari per edició de vídeo. Aquí el que hem fet també és, des de la factoria que fem, és recollir i seleccionar totes aquelles eines i recursos que creiem que són importants a l'hora d'utilitzar-se, ja no solament com a edició de vídeo, sinó també qualsevol activitat que sigui producció digital. No? En aquest cas tenim edició de vídeo, però també veieu que hi ha seccions per a edició d'àudio, d'imatge, descàrrega de vídeos, captura de pantalla, per treballar en PDFs, i el que fem és una selecció de diferents eines i recursos que us poden ser útils. No? En el cas d'edició de vídeo, el que fem és marcar-ho com en tres grans grups. Per un cantó, eines molt senzilletes per fer tasques molt senzilles. No? Si el que volem és simplement retallar una part d'un vídeo, al principi o al final, o juntar dos o tres vídeos, doncs no cal que utilitzem una eina molt més complicada o que la corba d'aprenentatge sigui més complexa, sinó que hi ha eines virtuals que en aquest cas ens poden ajudar amb aquestes tasques. No? Llavors el que hem fet nosaltres és fer aquesta selecció d'aquestes eines assegurant això, que siguin gratuïtes, que funcionin, que no fiquin limitacions de marques d'aigua o limitacions de temps, etc. L'altre és eines per editar ja a un nivell més complex. També us seleccionem eines gratuïtes de codi obert i que us poden funcionar molt bé. També, un altre moment de publicitat, comentar-vos que fem un altre curs també d'edició de vídeo. Allí sí que veiem tot això amb molt més detall, no? Cada una d'aquestes eines. Treballem amb Shotcut, però igual que podríem treballar amb qualsevol altra, eh? O sigui, un cop treballem amb una d'aquestes eines i entenem la filosofia d'una d'aquestes, és molt fàcil després traslladar-ho a qualsevol altra. Sí? Que sapigueu que ja, si no m'equivoco, és el gener. Aquest any és un curs també de 4 setmanes,
d'edició de vídeo en el que tractem tota aquesta informació que després trobareu aquí. O sigui, una mica perquè veieu l'exemple de tot el que trobareu també amb les altres eines és l'eina amb una descripció, imatges, la pàgina, en aquest cas per descarregar-se, o si és una eina que ja és en línia, doncs directament a l'enllaç. I diferents recursos també, no? O sigui, no solament l'eina, sinó recursos per poder treballar amb aquesta eina. En aquest cas, el Shotcut, però tenim el HitFilm Express com un altre editor de vídeo, Windows Movie Maker, etc, etc. D'acord? També us animo que reviseu cada una de les seccions i espero que us sigui útil. I per últim, recursos gratuïts. O sigui, el mateix que fem amb eines, aquí ho fem amb recursos, com per exemple, doncs, on poder trobar vídeos, bancs de vídeos que siguin gratuïts per descarregar i per poder utilitzar. Ens poden anar molt bé. Moltes vegades, quan volem crear els nostres vídeos, doncs, si jo no vull enregistrar cada una de les coses, puc buscar aquests tipus de vídeos que poden ajudar-me a crear el meu vídeo, no? Per exemple, penso en si estem parlant d'aules de formació, doncs podem buscar algun vídeo en el que es vegin estudiants dintre d'una aula o un estudiant escrivint, no? Hi ha molts recursos d'aquests que ens poden funcionar molt bé en els nostres vídeos. No solament la part de vídeo, sinó també, aquí teniu, ja veieu, imatges, il·lustracions, icones, música, i el que fem és, per exemple, en aquest cas, les imatges són també bancs d'imatges gratuïtes que podeu utilitzar sense cap tipus de problema i que poden ser molt útils. I ara us dic, no solament per vídeo, sinó a l'hora de fer presentacions, a l'hora de qualsevol tipus de treball que hagueu de fer, que sapigueu que teniu aquests recursos, fixeu-vos que els anem llistant aquí, amb aquest cas amb imatges, però després il·lustracions, no? Aquí, per exemple, l'Andrau, aquest a mi m'encanta. Reconeixereu moltes de les icones que hi ha a les guies que estan estretes d'aquí. Però això, i altres icones, bueno, moltíssims recursos que ja us dic que us poden ser útils i no solament per vídeos, sinó per qualsevol producció digital que hagueu de fer. Molt bé, doncs tanco aquí i en principi això és tot el que us volia mostrar. Teniu tota aquesta documentació llistada aquí, d'acord? A aquesta secció. Aquesta és el que anomenem com el portal de referència, en el que pengen totes aquestes altres guies i després les altres desglossades aquí com a destacades. Però des d'aquí podeu arribar-li a totes. Qualsevol sí, altra... Sí, digue'm. Ai, perdona, Que pots compartir aquest enllaç? Perquè jo he anat compartint enllaços de les guies que anaves parlant, de cada una, però si passes el de l'aula, aquesta també de la formació, pels que estiguin inscrits, que hi així accedeixin tot. Aquesta que tens. Aquesta d'aquí, vale. Sí. Ara mateix us la comparteixo per aquí. Mira, deixo de compartir. Gràcies. Allà. I aquí us enganxo del campus virtual. Perfecte. I aquest estic també, us enganxo a l'altre... És el portal aquest que dic, on pengen la resta de guies. Mira, si estàs mirant el xat ja tens una pregunta. Encara que siguin d'ús gratuït, cal referenciar la font? Suposo que sí. No cal, però altres tipus de llicències sí. Oi? Aquí el que hem posat és, veureu que cada una de les eines hem especificat el tipus de llicència. Aquestes de les imatges, per exemple, no cal que referenciï que està tret d'allí. Vale? Està a cada una d'aquestes, hem fet la tasca de posar aquest tipus de llicència. Hi ha altres que sí. Que sí que necessita citar d'on s'ha extret aquesta informació. Però, per exemple, les imatges, no cal. Directament es poden publicar i quan te la descarregues ja t'ho diu. Diuen que s'agraeix, que si ho fas millor, però que no és obligatori. Estoy en un laboratorio en el que trabaja también Antonio y aparece como usuario y no los demás. No te preocupes, Jordi, això és una pregunta de Teams, que tenen usuaris i accedeixen. Ah. Heu de tancar les sessions sempre, recordeu, perquè si no, quan accediu a l'aplicació, potser accediu per un nom d'una altra persona. Simplement és això. Vale. Perfecte. No en tenia res. No, és que ho estàvem preguntant pel xat. Solapetuoses. Moltes gràcies, Judit. Doncs això, res més. Agrair-vos l'assistència, que sapigueu que qualsevol dubte que tingueu, estarem encantats d'ajudar-vos. Ho teniu també el correu, el telèfon... Qualsevol cosa. Ens contacteu amb nosaltres, ja veieu que hi ha molts recursos, que hi ha molts serveis de la URB que podeu utilitzar i que us animem a que els utilitzeu i que en feu ús. Això, l'enquesta de satisfacció, recordeu de refrescar la pàgina.
Val? Refresqueu la pàgina del campus virtual i això, empleneu les enquestes. D'acord? Molt bé, doncs res més. Jo us deixo aquí, qualsevol cosa ja sabeu. Encantats de poder ajudar. Adéu i gràcies.